Bones! Ara estic aquí, a Espais, on ara ja fa més d'un any, això va ser el setembre de l'any passat, va començar tot un projecte que no sabíem cap a on aniria, encara tampoc sé molt cap a on em porta, però sí que van passant coses. Aquest projecte es tractava de compartir amb vosaltres diferents eines, tècniques, pràctiques, perquè poguéssiu incorporar al vostre dia a dia. I el que vindrà ara és que aquestes eines que us he anat compartint les guiaré. Faré vídeos, àudios, on tu podràs accedir i fer-les a casa teva. Tindre com una guia, de vegades ens és necessari, sobretot als inicis. Llavors, una de les primeres pràctiques que vàrem compartir era la respiració, o fer conscient el patró de respiració. Llavors, per fer conscient el patró de respiració, vàrem mirar a veure si el patró de respiració que tu tens quan estàs en quietud, relaxada, és un patró de respiració abdominal, és un patró de respiració toràcic o és un patró de respiració clavicular. En principi, o serà abdominal o toràcic, ja que el patró clavicular és aquell patró de respiració que quan una està molt accelerada i té ansietat, sent la respiració aquí dalt, és una respiració poc profunda. La respiració abdominal, en canvi, és aquella que quan tu agafes l'aire a través de les fosses nasals, s'omple la part baixa del pulmó, el diafragma, que és aquesta musculatura que hi ha sota dels pulmons, baixa, i al baixar el diafragma, l'abdomen s'expandeix. I la respiració toràcica és aquella respiració, és aquell patró de respiració que quan el diafragma s'ha bloquejat per alguna emoció, per alguna cosa que ens ha passat, és com quan et fas un susto, que puges la respiració aquí dalt i t'has quedat com aquí dalt i has desconnectat de l'abdomen, el diafragma no baixa i al no baixar la respiració es queda a la part del tòrax. Per percebre-ho, et convido a que busquis una postura en la qual tu estiguis còmode. Una de les formes que ho pots fer, si estàs escoltant l'àudio o el vídeo, és estirar l'esquena al terra i les cames doblades amb les plantes dels peus ben connectades, ja que si hi ha comoditat física, et serà molt més fàcil connectar amb la pràctica de respiració. Si hi ha incomoditat física, l'atenció està al cos, no està a la respiració. Llavors, porta comoditat en el teu cos, imprescindible. Si estàs estirada al llit, estàs estirada al llit, si estàs estirada al terra, si ja t'és còmode el fet d'estar assentada, igual et serà més difícil, si és els teus inicis, si estàs acostumada, no. Et convido a que portis primer les mans, una a la zona de la panxa i l'altra a l'àrea del pit. I que deixis que la respiració s'expressi lliurement, sense incidir-hi. Al principi això ens pot costar, entendre, observar la respiració. Almenys en els meus inicis no entenia què volien dir. Obre't a percebre, obre't a captar matisos, sensacions, moviments, temperatura de la respiració quan entra, quan surt, però sobretot centra't amb aquesta mà que tens a la panxa, la mà que està a la panxa i la mà que està al pit. I obre't a descobrir per tu mateixa si perceps més la respiració a la zona de l'abdomen, allà on tu tens la mà que està a sobre del melic, o si en el teu cas perceps més la respiració a l'àrea del tòrax, a la caixa toràcica, aquesta mà que tens a l'alçada del pit. Et convido que les mans reposin suaument a cada un d'aquests dos espais i que els colzes toquin el terra, que no generis tensions. Els colzes, si estàs d'esquena al terra, poden tocar el terra i les mans estan com apoyades, recolzades a aquests dos
en aquestes dues àrees, una és el melic i l'altra és el pit. I que d'entrada simplement t'obris a l'experiència de percebre la respiració. En el cas de que no puguis percebre si la teva respiració és abdominal o toràcica, no t'atabalis. Perquè si te'n vas amb els pensaments difícilment pots percebre res. Lo bonic és obrir-te a l'experiència del percebre. Una mà al melic, l'altra al pit. I obre't a l'experiència de fer conscient si perceps el moviment. Ara la respiració és natural, és espontània, no hi incideixes. Però t'obres al fet de mirar, de parar atenció, d'escoltar. Encara que no ho percebis, tranquil·la. La invitació és que comencis a incidir una mica amb la respiració. La respiració té aquesta part que és màgica, increïble, que hi pots incidir, la pots allargar, la pots fer una mica més ampla, però no molt. Només una mica més ampla. Igual, a l'ampliar la respiració, igual pots percebre si és abdominal o toràcica. Si no ho perceps, no passa res. I en mica, la vas ampliant una mica més. Sempre que et sigui còmode. No es tracta de forçar. Es tracta d'anar ampliant la respiració, però d'una forma que et sigui còmoda. Ampliar la inhalació i ampliar l'exhalació. Que la teva ment es dispersa, simple. El moment que ets conscient que t'havies dispersat és que ja estàs present. Al moment que estàs present pots escollir on portar l'atenció. I la invitació és portar l'atenció allà on tens les dues mans, fent conscient el patró de respiració, sentint cada inhalació, sentint cada exhalació. Que la ment es dispersa, me'n dono compte i torno a l'observació de la respiració. Que la ment es dispersa, me'n dono compte i torno a l'observació de la respiració. Sentir si és abdominal, si és toràcica, encara que incideixis a la respiració, pel sol fet d'estar present, et pot passar que aquesta baixi d'intensitat sigui molt profunda igualment, molt profunda, però no tan exagerada. Si això passa, permet que pugui passar. Però sent molt conscient de si perceps la respiració abdominal o la perceps al tòrax. Que et venen pensaments, simple, ets conscient. Pots escollir on portar l'atenció i en aquest cas és el que estàs fent ara en aquest moment, observant la respiració. Obtenint els beneficis de la pràctica de respiració i cultivant l'atenció.
que la ment es dispersa, tornes i observes si la respiració és abdominal o si la teva respiració és toràcica. Si és abdominal, observa si pots percebre aquest moviment del diafragma que baixa i com l'abdomen puja. Si és toràcica, para atenció què t'impedeix que el diafragma baixi. Permet relaxar aquestes tensions que hi pugui haver al diafragma. És una invitació amb cada exhalació, no és res forçat, no és cap acció. És permetre que puguis anar relaxant el teu cos i que puguis anar connectant de mica en mica amb la mà que tens al melic. Sense rebutjar res, simplement ser-ne conscient. És molt fàcil que es colin pensaments o que t'aferris a aquesta veu que no et para de parlar. Al moment que n'ets conscient, tornes a portar l'atenció al sentir. Simplement al sentir. Igual sents que sents molt poc o que no sents, però estàs sentint. No ho rebutgis. Si estàs còmode amb la pràctica, continuaràs al teu ritme. Si sents que és moment d'acabar la pràctica, a poc portaràs l'atenció al teu cos, a les extremitats del teu cos. Si el ritme de la respiració ha baixat molt, igual has d'allargar la respiració. La respiració està íntimament lligada amb el moviment mental i el moviment físic. El fet d'allargar la respiració et permetrà tornar-te a connectar amb el cos, amb els sentits. Llavors, si vols desfer la pràctica mica en mica, aniràs allargant la respiració. En el cas que aquesta pràctica t'hagi sigut útil, si vols, pots col·laborar amb un cafè. Hari Om Tat Sat.